És un luxe estar amb la Neus Ramon del taller de pintura de Josep Janés. Hola, Neus. Amb la Neus. Amb la Neus? Sí. Molt bé. Sí. Neus, portes tota una vida... Ara ja comencem? Sí, comencem a conversar, si et sembla. A recuperar memòria. Neus, farem un viatge amb tu per la memòria, perquè ens explicaràs tots els anys que portes aquí al barri. Molts. A la Ronda de la Torrassa 105, aquí teniu a la 4ª planta el taller de pintura, que és una sala màgica que després ens presentes, però si et sembla bé, ens expliques una miqueta com neix aquest taller de pintura Josep Janés, Sí. quan, on estàveu ubicats al començament, quina és la història d'aquest fantàstic taller? La història, fixa't, es remunta fa tants anys vull dir que tinc una postal del taller que fèiem per Nadal i la felicitació era de l'any 2000. És la que tinc conservada, fixa't tu, 2000. És un colom que va per allà disparat i centra la torrassa. I caram, i avui te l'he portat perquè vegis que abans d'aquest 2000 encara portava com 6 anys aquí ja treballant, em sembla. No dic treballant, amb unes classes estupendes. Vaig començar que aquest centre no hi havia només que les noies que et donaven la informació a baix, m'hi van adreçar a l'Aula de Cultura de Santa Eulàlia, que aquí semblava que volien posar uns tallers i vaig venir, vaig parlar amb la directora, era una noia jove, com tu, Mila, i dir, mira, ens hem quedat al carrer, perquè era un taller que estava a Jacint Verdaguer, i els hi van tancar portes i ens van quedar tots els alumnes, que en tenia 40, més els cavallets, tots al carrer. Per què us van tancar les portes, disculpa? Van tancar portes en la botiga, era una botiga que es deia Art i Vidre. Emmarcaven quadros i això, i en el fons hi havia un espai molt gran on jo hi donava classes i tenia molts nens, molta gent gran que encara després va venir aquí. Parlem de quins anys, això? Mira, jo és que potser et diré que potser fa 30 anys de tot plegat, perquè fixa't, si l'any 2000 ja estàvem aquí i tinc aquest referent, jo això és que encara no he pogut comprovar perquè no ho he preguntat ni tinc res, que soc molt despistada amb això i no me'n recordo mai ni del dia que he vist. Però allà a Jacint Verdaguer portaríeu potser des del 95, podria ser? Sí, en el Jacint Verdaguer jo em sembla que ja portava com 10 anys treballant allà, i en el moment que aquesta gent van dir hem de tancar portes, doncs ja ens van posar amb l'alerta de que mira, recolliu totes les coses, aquí s'obren aquests cavallets, queden aquí tirats al carrer i tu, Neus, fes el que puguis. Vaig anar a veure el director de l'Aula de Santa Eulàlia, el Jordi, i li vaig exposar el tema. Diu, escolta, vés a la Torrassa, que allà sí que em sembla que volen o tenen un taller que està començant amb dibuix i pintura. Vaig venir cap aquí, vaig trobar aquella directora que ara no me'n recordo del seu nom, era una persona jove, i quan li vaig explicar el cas que ens trobàvem, es va quedar, diu, no m'ho puc creure. Neus, diu, és que sembla que m'hagi baixat un àngel del cel, és dir, que ja em vaig veure amb unes aletes, i tot aquí, i amb aletes, vam entrar tots. És dir, em van guardar els cavallets, un alumne que tenia art i vidre, que tenia un taller molt gran de confecció, i com que tenia unes habitacions per allà que li cabien els cavallets, els vam entaforant allà fins que em van dir, mira, comença, ja pots començar aquí a la Torrassa, i jo vaig dir, porto els cavallets i els alumnes, i érem 40 alumnes. Imagina't tu, ens van posar en principi en el sòtano d'aquesta casa, que estava tot tancat amb reixes, és a dir, era com una presó. I me'n recordo que tenia un alumne que era, perquè ja és mort, germà de la Rosa Jimeno, que tu ja el coneixes,
I quan va veure allà on estàvem va dir, escolta'm, aquí no m'agrada gens, perquè si aquí passa algun accident o això, un incendi, no podem sortir. I noi, mira, de moment tenim això. Van venir uns d'això, hippies d'aquests que assajaven això, un grup de jazz, i amb un soroll estrepitós, i a més tenien decorada la sala, com aquesta, amb tot de teles, papers penjats i això, i ells fumant allà, imagina't el que devien fumar, allà un pudor que se sentia. I jo pensava, un dia aquí ens calaran foc i haurem de sortir per cames. El cert és que, aleshores, com que aquí els pintors anava molt bé, ens van proposar de pujar a la 5a planta. A la 5a planta hi havia un taller de restauració que ja l'havien deixat, ja no hi era. Llavors ens vam instal·lar, tots els pintors, allà, i vam estar molt bé, molt amb unes vistes, semblava que haguessin canviat de vida. Però amb això ja van dir que allà, com que hi havia molts mobles d'aquests de restauració, van dir, mira, baixareu a la planta de baix i allà estareu ja més lliures, i va ser quan van fer aquestes obres del passadís per poder sortir a la porta d'emergència. I hi havia també unes habitacions on hi havia envàs, i va venir la Núria Marín a veure una mica com funcionava tot això, que aleshores era tinent d'alcalde, i li vaig dir, mira Núria, dic, estem de meravella, dic, però aquesta paret d'aquí, gairebé fa nosa, perquè pensa que aquí podrien guardar tots els cavallets, tindrien més espai, no et preocupis, Neus, demà mateix porto, mira, i l'endemà ja tenia la paret a terra i els cavallets allà, fantàstic. I això seria... Abans del 2000. Abans del 2000, que és quan portàveu a la dècada dels 90, estàveu a Jacint Verdaguer, i arribeu aquí a la Ronda de la Torrassa una miqueta abans del 2000. Jo t'ho podré dir a mesura que ho vagi indagant, saps? És per fer-nos aquí la seqüència del viatge. La seqüència del viatge, esclar, és que això és el que jo hauria hagut de portar ja una mica pensat, i només t'he portat la tarja del 2000, però tot això era abans del 2000. Molt bé. Ja una vegada instal·lats aquí, també es van fer els Jocs Florals, que per això es diu Josep Janés. Per això aquí es feien els Jocs Florals, hi havia un teatret, venia molta gent interessada amb els poemes, la poesia, i es feia amb un escenari, i hi havia tot això. I van posar el nom de Josep Janés perquè es dedicava a aquest escriptor, saps? I van dir, bueno, i per què li hem de posar el nom d'un pintor? A més ens van demanar que féssim el seu retrat, li van fer el retrat, ara em sembla que el té a la biblioteca, perquè va quedar molt maco aquell retrat a carbonet, i a partir d'aquí ja vam dir, com li posem, mira, posem-li Josep Janés, perquè ho hem estat visquent i ha sigut maco, no? Que aquí es fessin els Jocs Florals i ja està. I per això es diu Josep Janés, el taller. Així comença la història del taller de pintura Josep Janés. Exacte, així mateix. Molt bé. I a més, ho vam demanar a la família, que es veu que estan a Madrid, o no sé, però no, es veu que aquesta família que quedava d'aquest escriptor vam anar localitzant per poder tenir un permís i tot, i el tenim, i el tinc. Però bueno, si un dia fa falta el portaré. De tota manera, la història és aquesta. Ja va quedar el Josep Janés, fins i tot un any que vam fer aquí, a l'escenari, van dir, per què no feu el retrat? I em van donar el retrat, i amb aquell xicot, un alumne molt espavilat, molt avantatjat que tenia, entre els dos, en una tarda vam fer el retrat, i un carbonet maquíssim. El van tenir aquí baix, exposat a informació, que és allà on estaven elles, saps? I llavors ja quan la cosa es va acabar, doncs aquell retrat el van tenir aquí. Dic, mira, per tenir-lo aquí me'n vaig a la biblioteca i els hi ofereixo. Oi, que bé, però jo no sé si l'han posat o no. Ja li farem la visita, a la biblioteca Josep Janés per comprovar-ho. Cap problema. Van quedar una mica, saps, sorpresos. I bueno, aquí us porto el retrat que van fer per aquella ocasió i els Jocs Florals i tot això. Van estar contents i això va continuar així, i aquí venia moltíssima gent, aquí tenia nens, que era una meravella. Perquè, Neus, tu vas arribar aquí, vau arribar
has dit, Sí. amb 40 alumnes. Amb 40 alumnes, de grans Jacint i Verdaguer, petits. vau arribar amb els 40 alumnes i els cavallets aquí. I els cavallets. Però això Exacte. continua creixent. Exacte. En aquell moment va ser un moment d'eufòria perquè les activitats extraescolars es valoraven moltíssim. Aquí hi havia un veïnat de classe mitja, treballadora, però molts amb cultura i amb ganes de que els fills també tinguessin un aprenentatge humanament, que ara s'ha deixat una mica de costat això, formés part dels estudis que feien, doncs em portaven els nanos i vaig tenir uns alumnes que eren dels 6 als 12-14 anys, fins i tot 15 anys, que vaig tenir nois i noies aquí aprenent, que tinc uns dibuixos d'ells, i aquí encara n'hi ha, són fotocòpies molts, però et donarà la idea de quina classe i de quin interès podien tenir aquells nanos per aprendre, i a més el que tenien al darrere, els pares. Saps? Era un barri que hi havia una riquesa de gent de classe mitja que era la que empentava el país. Parlem del 2000, més o menys, Sí, més o menys deu ser per aquí. Sí. Que estàs fent el perfil de la gent que més o menys deu ser per aquí. Que habitava al vostre taller. I fins i tot potser un parell d'anys abans, fins i tot a partir del 2000, a partir del Nadal, que és quan feia l'Ajuntament, feia la felicitació per repartir amb altres entitats, doncs aquesta va ser, la vaig fer jo, però moltes altres ja, miraré per casa si trobo, ja les van fer els alumnes. És a dir, sorteig de, mira, aquest any et toca a tu fer la felicitació. I fèiem la felicitació i posàvem la frase que... I tinc una quantitat de records tan macos i uns dibuixos tan bonics d'aquestes criatures que és impensable. Llavors, també m'ha sorprès